No, bueno, abans de l'aparició del coronavirus o de la crisi del coronavirus ja hi havia molts experts o institucions financeres també que posaven sobre la taula que estàvem a punt de viure una nova crisi financera o econòmica a nivell internacional deguda, no? o sobretot motivada per una crisi de deute, per un gran endeutament en els darrers 10 anys. I crec que aquest és un dels temes que potser durant el coronavirus s'ha parlat poc o ha quedat més relegat, semblant, no?, que posant només o fent propostes concretes davant la crisi del coronavirus podíem, no?, evitar una crisi financera i obviant que el coronavirus molt probablement ha estat com el detonant o el fet que ha fet emergir de manera molt més clara aquesta crisi econòmica a nivell internacional, que és conseqüència, en el fons, també de la gestió o de com vam sortir de la crisi el 2008. O sigui, el 2008 tothom sap, no?, que hi ha un detonant que es diu Lehman Brothers, però que no és Lehman Brothers qui genera la crisi. Ara podríem dir, no?, que el coronavirus és un detonant en un món absolutament endeutat a nivell públic, no?, on mai havíem vist les xifres o les ràtios de deute a nivell internacional, parlant d'un 300% de deute públic del PIB. Són xifres que és evident que si, més a més, hi poses una pandèmia, algun element posa, no?, sobre la taula que viurem una crisi que molt probablement pot ser molt més crua que la que hem viscut o vam veure el 2008. Sí, de fet, el que ha posat molt de manifest és la fragilitat de l'economia internacional, no? Al final, l'aturada productiva, econòmica, del consum fins i tot, es produeix sobre una economia que té molt poca capacitat, o sigui, que és extremadament vulnerable, i en part això respon a característiques intrínseques, i a casa nostra, per exemple, a l'estructura productiva, al model productiu que tenim, però és evident que la sortida de la crisi anterior ens havia deixat una hipoteca, mai millor dit, en forma de deute públic, d'endeutament privat, sobretot en l'àmbit de les empreses, que ara veurem com es resol. De fet, una de les coses sorprenents és que s'ha aturat pràcticament durant certs moments la producció i en alguns àmbits s'ha aturat durant molt de temps. En canvi, la circulació financera, o sigui, el deute, els retorns dels deutes, o les rendes, com puguen ser lloguers, hipoteques, etc., no s'han frenat, han seguit funcionant. Per tant, una economia, que diguem l'economia real, productiva, estava aturada, les finances han seguit funcionant, fins i tot les cotitzacions borsàries, les operacions especulatives, tot i algunes restriccions, s'han seguit produint a nivell global. I realment la majoria, el gruix de les mesures o les més importants, les que tenen més pes en política econòmica a l'hora de fer front al confinament, sobretot, especialment a l'estat espanyol, però també en altres, la majoria de països del nostre entorn, tenen molt a veure amb garantir que la bombolla del deute no esclate, però al mateix temps el que han fet és inflar-la encara més, no? Facilitant l'endeutament empresarial, posant facilitats als bancs amb avals públics i amb recursos públics per a que continuem prestant, però realment el que estan fent només és ajornar el moment en què aquest problema d'alguna manera ha d'esclatar. Clar, jo què diria? És a dir, ho ha fet l'Estat amb les empreses, no?, amb els avals, ho ha fet la Generalitat, evidentment, amb molta menor mesura per la seva capacitat molt més limitada amb l'Institut Català de Finances, i ho han fet també ja no només amb les empreses, sinó amb les famílies. Uh-huh. A partir del moment en què lloguers i hipoteques, en molts dels casos, el que han fet o la proposta ha acabat sent, si el teu propietari, per una manera, no accepta que una rebaixa del lloguer, et pots endeutar per retornar el lloguer o la places al pagament del lloguer. Per tant, les famílies que ara, no?, viuen una situació on no han pogut pagar el lloguer, a partir del setembre hauran de pagar el lloguer de setembre més els retorns, no? I per tant, és una crisi de la que ens sortim amb més deute públic, amb més deute privat, tant empresarial com familiar. Totalment. A més, ja fa anys que s'apunten no només les possibilitats d'un esclat d'una crisi del deute, sinó com el deute està sent una rèmora
en el sector públic això ho tenim claríssim i a casa nostra ho hem viscut en les nostres pròpies carns, no? Com el deute s'ha emprat com un mecanisme, diguem, de despossessió, sobretot de les classes populars, a través de retallades, sobretot, però també en l'àmbit del sector privat i del sector privat empresarial fa molt de temps que s'apunta com això, de fet, està sent un fre a la inversió i al creixement, que més enllà de l'opinió o del projecte polític que tinguem en relació al creixement i a quina direcció, diguem, de desenvolupament a adoptar l'economia, és evident que el deute està sent una rebona per al mateix funcionament del capitalisme tal com l'entenem normalment, no? Del capitalisme, un capitalisme on les finances no són necessàriament l'aspecte central o l'eix quasi absolutament dominant del conjunt de l'economia, no? I està servint per aixuclar recursos, però al mateix temps està parasitant el conjunt de l'economia. Per tant, cal veure com l'aturada i les conseqüències econòmiques d'aquesta aturada poden impactar ara tant sobre el teixit empresarial com veurem que és el que passa amb el sector públic, no? Amb el deute públic, amb el deute dels estats, i com això pot afectar a la despesa, i a la despesa social, a la despesa econòmica, a la despesa, diguem, en serveis públics dels estats en els propers mesos o en els propers anys, perquè és evident que d'ací sortim en una situació de finances gens sanejades en el sector públic, però també, doncs, per exemple, en l'estructura de les pimes. Sí, per això jo crec que per això era important aprofitar, o sigui, en aquesta parada, no?, forçada que hi ha hagut, que era començar a fer propostes i polítiques públiques que viressin una mica això. És evident que, no ho sé, o sigui, petar la bombolla del deute, que seria l'ideal, no és tampoc senzill, però que sí que parteixes i tu pots fer propostes polítiques que comencin a invertir això o que no posin tan fàcil que la sortida sigui un altre cop més deute. Bàsicament perquè també sabem què passa, com més, o sigui, la bombolla del deute la podem petar intencionadament o pot petar, vull dir, té que va tenir unes conseqüències per les vides. No la tindrà ara, la tindrà d'aquí un any o dos anys, però quan les administracions públiques no puguin o tinguin problemes per retornar el deute, tornarem a estar en austeritat i retallades. Quan les empreses no puguin retornar el deute, perquè, per començar, és a dir, s'han endeutat ara aturant moltes la producció, però el retorn a la producció tampoc és immediat, no passen del 0 al 100 en un moment, i per tant això també tindrà unes conseqüències, no? I per tant, anar analitzant això prèviament o poder-nos anticipar això i fent propostes que posin al centre, doncs, la necessitat de preservar els serveis públics i enfortir-los, que posin al centre les famílies vulnerables i, per tant, el dret a habitatge, etc., i que vagin vinculades llavors també a aquestes polítiques econòmiques, que de normal són coses que van absolutament desvinculades i que, per tant, prima sempre la política econòmica aquest tipus de polítiques. Sí, de fet, del que es tractaria és de fer, en certa manera, el contrari del que es va fer com a sortida a la crisi anterior, no? Això és el que hauríem de tractar d'apostar. Al final, en la crisi del 2007-2008, i que s'ha allargat molt més, al final el que ja és un problema, que en gran part té el seu origen precisament en el deute i en les dificultats per a retornar hipoteques, que està aquí, però que sobretot comença als Estats Units, però al final el que passa és que hi ha un problema d'endeutament privat que es transforma en un problema bancari i que acaba convertint-se en un problema de deute públic. Però al mateix temps, el problema d'endeutament privat, i en aquest cas sobretot de les famílies, com es va resoldre? Pues una immensa despossessió en el cas de l'habitatge, no? O sigui, centenars de milers de famílies que van perdre el seu habitatge, que va passar a mans de bancs, que vam rescatar entre tots, però sense que això es transformara, per exemple, o sigui, deixant passar l'oportunitat de transformar això en un parc públic d'habitatge, no? Quan havíem rescatat els mateixos bancs que es quedaven amb les cases, amb diners públics, i convertint-ho en endeutament públic, que després es traslladava a retallades, no? Crec que diguem, això ens marca el camí cap a on no cal tendir, no? Quines són les orientacions que hauríem, no només evitar, sinó confrontar, no? Que haurien d'inspirar aprofitar una crisi com l'actual, una situació com l'actual, per a tractar de buscar un canvi de model, no? Que no estiga, que en el qual el deute no tinga aquesta centralitat, aquesta capacitat de condicionar les decisions públiques, però també privades.
Sí, de fet, és a dir, no es va ni aprofitar per fer un parc públic d'habitatge ni es va aprofitar per als bancs rescatats convertir-los en bancs públics. Totalment. No només de titularitat, per dir-ho manera, sinó en plan, vale, ara passa a ser públic i ja està, sinó per convertir-los en eines que realment servissin per discutir, no? Què produeixes, com ho produeixes, per qui ho produeixes, que per tant les inversions d'aquesta banca rescatada no servissin per seguir alimentant la bombolla dels de sempre, sinó que la banca rescatada es convertís en una banca que també planifiqués o servís per planificar una mica, no?, un canvi de model productiu que posés les necessitats reals al centre. Això tampoc es va aprofitar fa 10 anys i ara s'ha posat de manifest també la necessitat de, doncs, a part d'un parc públic d'habitatge, com hem vist els darrers anys, com era d'indispensable i que no s'ha fet, d'una banca pública que, davant de la possibilitat de que moltes empreses acabin tancant o que hi hagi molts problemes a nivell empresarial, fruit de l'endeutament empresarial, entre d'altres, que la banca, o que hi hagi una banca que més enllà de buscar el seu, no, o prioritzar els interessos propis, pensi una mica i contribueixi a mantenir llocs de feina en condicions i, per tant, que serveixi per aquest canvi de model, no? I, per tant, són coses que si fa 10 anys no vam fer, sabem, no?, amb aprenentatges fets, doncs que ara potser és el moment de buscar o posar sobre la taula, doncs, la necessitat de tenir banca, o sigui, banca pública a nivell català o a nivell estatal, però i anar avançant en això. Sí, de fet, entre altres coses, necessitem banca pública, primera, com un mecanisme per a combatre aquesta centralitat del, o sigui, d'un model basat en el deute, un model de creixement basat en el deute, però també per a, com tu deies, per afrontar reptes que tenim per davant com a societat i que no són només, diguem, provocats pel coronavirus, ni tan sols provocats per la crisi de fa 10, ara ja 12 anys, sinó que són reptes que tenim, com per exemple el canvi climàtic, no? Que tots sabem que requereix d'un canvi de model energètic, productiu, d'una transició profunda que haurà de transformar l'economia, que requerirà d'inversions, d'enormes recursos que s'hauran de canalitzar. Afrontar això sense instruments com pugui ser el d'una banca pública potent serà molt més difícil. O sigui, si el mecanisme, o sigui, les vies d'intervenció continuen sent transferència de recursos a agents privats als quals s'exigís molt poques condicions a canvi d'un increment de l'endeutament públic, és que no només serà, diguem, poc funcional, sinó que molt probablement serà insostenible, no? És un model que té poca sostenibilitat. Sobretot amb el deute públic durant molts anys, però sobretot en els anys de la crisi bèstia i tal, hi havia qui pretenia, no?, fer creure que el deute públic era com una fatalitat, no?, i que l'havies d'acceptar i que ja està, i que formava part d'aquesta cadena permanent i que era important, no? Era un tema, i és important per les vides de la gent, però no ho vinculaven tant a això. I llavors hem vist com moltes administracions públiques en aquests anys, sobretot en els anys del 2010, i ara correm el risc de que torni a passar el mateix, es van anar endeutant pel simple fet de, no?, en aquesta bola de neu que és el deute, que és per pagar deute, m'endeuto, no? I per tant vaig fent el deute cada cop més gran, o administracions públiques que s'endeuten llavors per projectes concrets que tampoc responen a necessitats de la població. N'hi ha molts al llarg, o sigui, arreu de l'Estat, i a Catalunya n'hem vist de grans infraestructures que han generat deutes no directament entesos com a deute, no?, perquè són refinançaments o pagaments fraccionats, com podria ser la línia 9 de metro, que encara no està ni acabada i encara s'està pagant, o d'altres infraestructures, però que no acaben responent o que acaben tenint conseqüències en les vides de la gent. I per això és important que quan parlem de deute públic hi existeixin els mecanismes perquè la població sàpiga quin és el deute públic de l'administració, la quantitat, però no només la quantitat, sinó per què s'ha endeutat, en quines condicions, amb qui s'ha endeutat, perquè llavors la ciutadania, la gent, pugui decidir realment si aquell deute respon a unes necessitats concretes
de la població o no, o només respon a que hi ha hagut o la banca o grans inversors que s'han enriquit pel simple fet d'enriquir-se. I, per tant, la necessitat de posar una auditoria, però ja no una auditoria només financera, sinó una auditoria també política, per una manera d'aquests processos d'endeutament, és necessari com a eina perquè la gent, com a mínim, entengui, però també perquè la gent es pugui plantar i pugui decidir què es paga i què no es paga. No, aquest no devem, no paguem, o els deutes il·legítims s'han de poder no pagar, que és pel sistema capitalista això és com l'anatema i alhora és, els explota una mica el cap, però forma part d'un debat que s'ha de poder tenir per això, perquè si abans del coronavirus a nivell mundial el deute estava en unes xifres mai vistes, ara correm el risc de que torni a passar amb tots aquests avals públics a empreses privades que en alguns casos poden acabar sent o convertint-se directament en deute públic. I per tant hem de poder decidir directament què es paga i què no es paga, i assumint que això trenca amb molts dels marcs polítics i econòmics en els que vivim, o sigui, en una Unió Europea que en el fons no ha estat mai una unió política sinó que ha estat una unió econòmica, etcètera, no? però que aquest debat sobre quin deute a nivell públic es paga i quin no es paga l'hem de poder posar sobre la taula. Sí, de fet, ja és interessant perquè hi ha hagut un cert canvi dintre de la Unió Europea respecte al deute públic, no? És que fa 10 anys ens deien que el Banc Central Europeu no havia de fer-ne res. Ara això s'ha vist que és insostenible, hi ha hagut un cert canvi dins dels tecnòcrates i dels governs, no? Que al final són els que decidissin a Europa. Però és evident que un dels problemes que tenim a l'hora de plantejar impossibles impagaments, auditories del deute que siguin efectives, és el fet que no tenim sobirania monetària, no? De fet, podríem dir que nosaltres, o sigui, el deute públic, en el nostre cas, està en, podríem dir, en moneda estrangera, en el sentit que no tenim, no hi ha cap control sobre l'emissió monetària i sobre la política, o no hi ha un control directe, no? Sobre la política del Banc Central, que hem vist que és fonamental a l'hora d'estabilitzar uns mercats financers de deute que estan bojos, no? I que poden posar en perill l'estabilitat de tot un país. Tampoc no tenim, o sigui, no és que no té l'estat espanyol sobirania monetària, o sigui, evidentment no en té, però molta menys en té Catalunya, no? Que diguem, a més, les possibilitats de despesa i el marge de maniobra en l'àmbit de les finances públiques han sigut molt limitats per legislacions, com els canvis legislatius que es van introduir a l'any 2011 en el famós, la reforma de l'article 135, i tota una sèrie de legislacions que, per exemple, han limitat la despesa dels ajuntaments, etc. Vull dir que en aquest sentit estem molt collats, i això hem de tindre clar que en gran part el que requereix per a canviar això és un canvi en la correlació de forces, és a dir, necessitem mobilització, necessitem pressió social, necessitem, diguem, produir trencaments en esta gàbia que s'ha anat construint, diguem, una gàbia sobre les finances públiques que s'ha anat construint. L'altra qüestió és que l'endeutament públic és una pota, i és evident que pot ser un dels problemes. Ja dic, la Unió Europea o les institucions europees semblen haver canviat d'actitud en alguns aspectes, però no sabem què passarà en el futur i quins condicionaments s'exigiran per possibles rescats o renovacions de línies de crèdits. No estaria molt confiat, no tindria moltes esperances en això. Però després hi ha la pota privada, tant diguem, en el teixit empresarial com en les pròpies famílies, que sabem que és un problema que no ha desaparegut i que molt probablement s'agreujarà i pot impactar sobre el conjunt de l'economia. És a dir, quan amb el deute de les famílies o amb el deute privat empresarial, no, hi ha com diferents, hi ha nivells diferents, no? Hi ha el deute de les famílies i sobretot el de les petites i mitjanes empreses és bastant equiparable, no? És a dir, negocis que han hagut de tancar aquest temps, que ja tenien deutes previs o no, però que per pagar el lloguer del local s'han endeutat, que els treballadors d'aquest negoci han tingut problemes per cobrar l'ERTO, si han fet un ERTO aquests mesos, i que per tant els treballadors potser s'han endeutat per pagar el lloguer, no? Mm. És a dir, són un tipus de deutes que cada cop seran més generalitzats,
o ja ho eren, o similar al 2010, per exemple, però que és molt difícil que l'Estat o una administració pública els pugui rescatar a tots per igual. I, en canvi, no, hi ha una altra categoria de deute privat, que és el que més fàcilment en algun moment es pot convertir en deute públic, que és el de més grans empreses, etcètera, que aquestes sí que són les que l'Estat de manera més clara ha avalat, malgrat haver avalat també algunes petites i mitjanes empreses, no, però que aquestes s'endeuten amb avals públics i tenen més capacitat de resistència, no? I, per tant, que la destrucció de teixit productiu o empresarial serà a un nivell més de petites empreses, per tant, molt més local, molt més deslocalitzat, on la proximitat i, per tant, la capacitat d'adaptar-se a l'entorn és molt més fàcil, no? I, en canvi, aquestes seran les que molt probablement ho patiran més i veurem com es destrueixen sense una capacitat real de que l'administració pública les pugui rescatar, mentre l'administració pública es dedica a rescatar o a facilitar a les grans empreses, no? Crèdit o transferència directa econòmica que suposa deute públic, no? I, per tant, que en aquest debat del deute a vegades es parla molt del macro, no? I parlem molt del macro i de solucions pensant en el macro, però que aquesta transformació econòmica que dèiem abans, també pensant en una banca pública, de què produir, com produir-ho i per qui produir-ho, té un impacte, hauria de tenir, aquesta banca pública hauria de tenir un impacte directe en aquestes petites i mitjanes empreses, i per això, no, aquesta relació o aquesta banca ha d'existir, i ha d'existir aquesta relació per poder contribuir a això. Mm-hmm. Sí, bueno, de fet, jo crec que més enllà d'oferir respostes que necessitem com a país a una situació excepcional i que el context que estàvem descrivint agreujant, no, de tot l'endeutament previ i la vulnerabilitat de la nostra economia i del nostre estat de benestar també, agreujat, però més enllà de donar respostes a la situació actual, el que hem de tractar de reconduir és, diguem, el problema de fons, no? El problema de la centralitat del deute en el nostre model de funcionament com a societat i en el nostre model de creixement. Això, per exemple, en termes de famílies, o sigui, en termes d'endeutament familiar i sobretot de les famílies dels sectors populars, que implica, entre altres coses, canvis importants en la distribució de la renda i de recursos, no? L'endeutament en part respon a la incapacitat de consumir, en part, respon a la incapacitat de consumir amb els ingressos presents, per dir-ho així, no? Però també se requereix un canvi en el model productiu i social en el que, per exemple, l'habitatge, que ha sigut la gran font o el gran objecte d'endeutament familiar, i tots coneixem gent que està fins al coll per pagar hipoteques, en el que l'habitatge pues no siga una mercaderia, no siga un actiu d'inversió i la compra no siga la via més segura de garantir l'estabilitat familiar, és a dir, potenciar un model, per exemple, d'accés a l'habitatge molt més basat en el lloguer i en la regulació i no en la acumulació o en la idea de que les famílies han de comprar per any perquè això és una inversió de futur, encara que vagis amb l'aigua al coll, és també una passa important per reduir aquesta centralitat del deute, perquè hem de pensar que per a moltes famílies la hipoteca és una de les principals rèmores, no? Per tant, jo crec que redistribució de recursos, millores salarials i canvi en el model d'accés a l'habitatge, però també altres serveis, són essencials. És a dir, el deute no és un bolet que apareix perquè sí, no és un bolet que apareix perquè la gent té ganes d'endeutar-se, sinó que està, diguem, forma part dels mecanismes de funcionament de la nostra economia, i a més mecanismes que s'han impulsat des del sector públic, no? Oferint tota una sèrie de facilitats, per exemple, fiscals, facilitats en termes de regulació per a promoure això. Almenys per a promoure aquest model de creixement que està basat en el deute. Sí, de fet, això aniria vinculat també, no? que ja ho deies una mica, o sigui, a la redistribució de... O sigui, a polítiques que realment, no, parlin de redistribució de riquesa, no? I, per tant, que és
perquè hi ha, o sigui, hi ha una centralitat que és l'habitatge, però hi ha també una centralitat que és l'accés als serveis públics, a uns serveis públics de qualitat i universals, i que siguin realment públics. I per tant, la necessitat de, bueno, aquest lema fàcil, no?, que es pot desenvolupar tranquil·lament, de que qui més té pagui més, o qui més ingressa pagui més, no?, perquè són les dues coses, són qüestions que de per si soles no ho transformen tot, però que contribueixen també a facilitar l'accés a les classes populars a tota una sèrie d'eines o d'espais que sense aquesta redistribució de la riquesa no hi serien. I que hem vist en aquesta pandèmia la importància també d'aquests serveis públics, sí, sí, no?, d'uns serveis públics que han estat 10 anys absolutament menys tinguts o en molts casos ratllats, però en canvi han estat els que han tirat endavant això, i que l'única manera de tirar endavant per garantir també que les classes populars, les que ja tenen problemes per accedir a l'habitatge, que viuen amb feines precàries i precaritzades, que en molts casos han estat aquests mesos sense cobrar l'ERTO, o que en d'altres també, amb retallades de sou, etc. Doncs, si no garantim que llavors els serveis públics, que són els que sustenten això, estan ben finançats o més ben finançats, no, i per tant aquesta necessitat de redistribuir recursos i riquesa. No? I per tant començar també a canviar un sistema fiscal que és absolutament regressiu actualment. Que per si sol el sistema fiscal, tal com està ara mateix, l'engranatge d'endeutament no soluciona part dels problemes, però sí que aporta una mica d'aire, obra, espais. Sí, jo crec que el deute, en part, tant el deute públic com privat, ja van ser, diguem, eixos de conflicte social, eixos d'organització de moviments socials, de respostes populars, durant el cicle polític que hem viscut després de la crisi del 2008. Crec que ara, vulguem o no, ho tornaran a ser, perquè el model cada vegada és més insostenible i ens afecta a moltíssims nivells. No? Ens afecta molt personalment a les nostres famílies, afecta al teixit empresarial, a les petites, però també a algunes grans empreses, i algunes empreses que se suposa que haurien de ser el motor d'un model de creixement, i afecta evidentment a les administracions i al sector públic, als diversos nivells, amb el que sabem que tot això implica, no?, que repercutís sobre tots nosaltres en termes de serveis, en termes de prestacions, fins i tot en termes d'oferta pública d'ocupació, vull dir, el ventall d'impactes d'això és molt ampli. La situació, diguem, és molt insostenible i el Covid ho ha agreujat, perquè a més les mesures que s'han adoptat han tendit a agreujar-ho, com dèiem abans, i això ens obliga, per dir-ho així, a incidir en aquells nivells, no?, del deute, o sigui, a oferir propostes i a lluitar per conquestes socials en els diferents, o sigui, a donar respostes en aquests diferents nivells, no?, de públic, privat, empresarial, o que fem respecte quin ha de ser el rol del sector públic i de la societat en l'economia productiva, i també de les famílies, que sabem que és un drama que continua existint i que molt probablement s'ha vist agreujat. I això exigir respostes a curt termini, entre les que pot haver impagaments, moratòries, intervencions fortes en el sector financer, però exigir, com hem anat comentant, canvis estructurals, tant en la manera, per exemple, com se finança l'Estat, tant en la relació, doncs, com dic, de l'Estat amb les empreses, especialment amb les grans empreses o amb empreses i sectors especialment privilegiats, però també en termes d'ingressos familiars, sostenibilitat i garanties per a una vida digna per a les famílies. No? Vull dir que crec que el deute, en certa manera, és només l'expressió de problemes molt, molt més profunds, no?, del nostre model social i econòmic, que és el que hem de tractar de transformar. I que per més lliçons que puguem aprendre d'una situació com la que hem viscut, que sembla que a tots ens ha obert molt, molt els ulls, les lliçons no es materialitzen en conquestes per si mateixes, no? I per tant és necessari organitzar-se i prendre l'ofensiva, perquè
És segur que des del poder ja, ja n'hi ha plans sí. i propostes en aquest sentit. Sí, amb el tema de les mesures a curt termini que deies, no? És a dir, jo crec que hi ha el tema de, en clau familiar, la suspensió de lloguers, és, o sigui, és indispensable que existeixi. No? Ja no només quan estàvem confinats, sinó no? la suspensió de lloguers fins que en certa manera no hi hagi una recuperació o estabilització, vol dir d'uns mesos més, però la regularització de, o sigui, la regulació dels preus de lloguer, això és clau, i a nivell de deute públic. És com curiós, per ser suau, que quan hem vist durant tots aquests mesos que la sanitat pública era la punta de llança per cuidar la gent malalta, que calia més inversió per la sanitat pública, tant a nivell català com a nivell estatal, ningú s'hagi plantejat que l'article 135 de la Constitució calia derogar-lo o, si no, desobeir-lo, perquè mentre es demanaven més diners per la sanitat pública, el pagament i les transferències de deute de l'Estat i de les administracions públiques ha continuat. O sigui, hem continuat pagant deute mentre hi havia problemes per posar més diners a la sanitat pública, per posar més diners per intervenir de manera clara les residències en aquest país, que eren un dels forats greus, etc. No? I, per tant, com, no? Això ningú s'ho ha plantejat. O com parlem, o han parlat els polítics, de poder destinar el superàvit dels ajuntaments i ho fan com a concessió, no? Però en canvi mantenen, fan com a concessió durant el confinament i durant el coronavirus, però es mantenen les lleis que estableixen que els ajuntaments no poden utilitzar el seu superàvit, no? I per tant, és, bueno, hi ha una part que ens hem d'organitzar per plantar cara, però que hi ha reformes, o sigui, o que hi ha derogacions de lleis que es van aprovar durant la crisi del 2010, que ara es podrien, no? I que ara hauríem d'estar també batallant perquè es deroguin i, per tant, que no se saltin la llei com a via excepcional. No? Aquestes són claus que marquen canvis de tendència. Si d'aquí sortim tenint exactament el mateix article 135 de la Constitució i tenint la mateixa llei de regulació dels ajuntaments que impedeix invertir el superàvit dels ajuntaments, no haurà servit de res que aquests mesos hi hagi hagut unes certes excepcions, perquè vol dir que continuarem alimentant aquesta bola. No serveix de res que s'hagi plantejat en decrets lleis que el llogater pugui negociar amb el propietari una rebaixa del lloguer temporal si no es regula el preu del lloguer i no es basa en el preu del mercat. I, per tant, es basa el preu del lloguer en la capacitat adquisitiva de la família que ha de viure en aquell habitatge. No serveix de res coses que hem fet, sí, no? És a dir, com vam veure en ple confinament, que no es suspenia de manera clara el pagament dels subministraments de gas, llum i aigua. Veiem que això no es suspèn i veiem en paral·lel com Naturgy o Endesa estan repartint grans beneficis, no? Per tant, és, bueno, hi ha totes aquestes coses que, si no posem sobre la taula algunes propostes a curt, però que vagin encaminades a canviar les condicions prèvies a les que vam entrar, de quan vam entrar en el confinament, serà cíclic i no estarem generant les condicions.